Hola a tots! Avui estem aquí per preguntar a alguns alumnes de WIC Barcelona si han comprat alguna de les marques de les que parlem en l'article, ja siguin Nude Project, Cold Culture, One Dilemma o M Studios. També preguntarem si deixant de banda l'autenticitat, ells estarien disposats a pagar els preus que es paguen. Algun cop has comprat alguna d'aquestes quatre marques, Nude Project, Cold Culture, One Dilemma o M Studios? Sí, he comprat el Nude Project per regalar a una amiga. Sí. Bueno, he comprat el Nude Project i poc més, la veritat. No, mai. Sí, he comprat uns pantalons del One Dilemma. Sí, he comprat a Cold Culture i les altres no, la veritat. Sí, he comprat a One Dilemma uns pantalons per internet. Vale, deixant de banda l'autenticitat dels productes, tu creus que són accessibles als seus preus? Per mi no són res accessibles, a més hi ha altres marques que fan quasi el mateix tipus de roba, o sigui que per mi no em sembla bé. No, sí, crec que són preus molt alts per la qualitat real del producte i que moltes vegades no val la pena invertir en ells. Bueno, jo crec que en aquest cas estàs pagant la marca i si no és accessible, o sigui, òbviament no és accessible per tothom, però si no és el teu cas, hi ha altres marques amb la mateixa qualitat més barates. Jo crec que en aquest cas estàs pagant la marca i si no vols pagar la marca, doncs tens la mateixa roba, la mateixa qualitat, que abriga el mateix o el que sigui, per un preu més baix. Jo crec que sí que són accessibles, però sí que hi ha peces de roba que no valen la pena. Bueno, jo considero que el preu està una mica pujat, o sigui que és supercar i que hi ha molta gent que, o sigui, per la qualitat que té li agradaria comprar i no pot, però bueno, sí, jo crec que és una mica car, la veritat. Crec que no, que pagues molt la marca i la qualitat no és tan bona.